mai no hi hauria alumnes de primer de batxiller de l'IES Pallars i anem a fer-vos alguns experiments. Quins anem a fer avui, Ainhoa? Veient aquests materials, se m'ocorreixen alguns experiments. Com quins? Com oxidar aquest magnesi. Però que gràcia de bruixeria és d'eixa? Com anem a oxidar el magnesi a la mateixa? Mira, mira. Simplement necessitem un tros de magnesi, cintes de gresol, una càpsula de porcellana i flama, o bé en mistes o bé en encenedor. El magnesi és un element del grup dels alcalinoterris, situat a la tercera fila de la taula periòdica. A la seva última capa sols té dos electrons i per aconseguir una estructura electrònica de gas noble reacciona amb l'oxigen i es forma un enllaç iònic i obtenim l'òxid de magnesi. Quan s'apropa a la flama es forma ràpidament òxid de magnesi que allibera elevades quantitats d'energia lumínica. Aquesta llum és perillosa perquè té una temperatura de 2.200 graus. A més, pot ferir la retina dels ulls. Has vist, Maria? Quina passada! A mi se m'ha ocorregut un altre experiment molt parellut. Quin? Mira, mira. Simplement necessitem balança de braços iguals, llana d'acer, una càpsula de porcellana, una pila i les pinces de gresol. Hem pesat la llana d'acer que ens ha donat 1.900 mil·ligrams. L'acer és un bon conductor de l'electricitat, però els fils de l'acer tenen un diàmetre molt xicotet i una resistència elèctrica gran. Aleshores, si toquem un tros de llana d'acer amb els dos pols de la pila, es genera un corrent elèctric que recorre la llana d'acer. Degut a l'efecte Joule, al circular el corrent elèctric augmenta la temperatura del conductor, que en aquest cas és la llana d'acer. El calor que genera és tan elevat que facilita la reacció del ferro amb l'oxigen de l'atmosfera, generant així aquesta reacció de combustió. Aleshores, la combustió del ferro suposa un augment de la massa en 1,4 de 1 sobre la massa original. A nosaltres, finalment, ens ha donat 2.100 mil·ligrams, és a dir, que ha augmentat la massa en 1,1 sobre la massa original. Fotris, Maria, no esperava que t'has ocorrido a tu aquest experiment. Uf, sempre pensa que jo soc una tonteta. Ahora, ¿esta quién eres tú? Dime, ¿qué me ha pensado avui? Que la oxidación de l'M pot ocórrer molt més ràpid del que pensé, a causa d'una pila o d'una flama. Vale, és veritat, ho he comprovat molt bé abans, oxidar el magnesi amb una flama i la llena d'acer amb una pila. Bé, fins ací que ja va ser d'hora. Vinga, us animem a que proveu aquests experiments i els contem. Adeu!